Què tal, amics, com estem? Estem a dissabte i ara tots estaríem contents perquè ja pensaríem aquest vespre on anem a sopar, amb 15 amics quedem. Plade, què tal, amics de Palamós? Però no. Estem aquí confinats, però això no treu que ens hagin de posar una mica guapos, eh? El problema nostre, dels qui tenim coroneta, coronella, que dic jo, és que ens creix els cabells cap als costats i després fixeu-vos com tenim aquí el clatell, no? Les puntes, que algú diu. Jo abans tenia cabell, Fixeu-vos, aquí estic amb la Bibi Anderson, amb Narcís diu Andersen, doncs Bibi Andersen. Això fa molts anys, fixeu-vos el cabell que tenia aquí i com anàvem vestits en aquella època amb americana. Jo no portava massa corbata, però els mitjons, senyor Cambra, fixi's amb els mitjons, que són de tenis, ho veu? Abans aquestes coses es portaven, deien que quedava molt quillo o molt pijo, depèn de com tu miressis. I aquí, mireu, aquí amb en Miguel Bosé, com porto d'aquí cabell. Bé, perquè veieu que abans portava el cabell i feia servir una gomina molt bona, que ara no sé si existeix, penso que ja no, que era la Llongueres. La gomina Llongueres feia una olor de cosmètica, de perruqueria, era boníssima. Bé, què hem de fer, doncs? Mireu, jo faig servir, quan em trobo en aquests casos, que no puc anar al perruquer, faig servir aquesta gomina que va molt bé, que és de Garnier, que fa una mica d'olor de poma. Te'n poses aquí, a la mà, i fas això, mira. Apretes fort, cap enrere, que es vegi bé, i fas una mica així, si la càmera, miri, veu? La càmera és en Bernat, meu fill, pobre. I sempre li faig fer vídeos. I mireu, ja quedem una mica dissimulats, no? Sí o no? Una vegada, esclar, és l'efecte mojado. L'efecte mojado va de fàbula, en posició 2 de fortesa, de força, d'enganxament. Això va de fàbula, perquè un dia que anava al GEC, salutacions a tots els amics del GEC, l'Òscar, el millor oficio que hi ha al GEC, em deia en Lluís, un amic meu, que arribava jo a les 7, allà al gimnàs, em diu, què, ja te'n vas? Perquè es pensava que havia sortit de la dutxa. No, dic, ara arribo. Lluís, salutacions cordials. Bé, amics, ja veieu, si heu de sortir doncs, a comprar al supermercat, a la fleca, doncs, avui és dissabte, ens arreglem una mica, ens posem una mica de gomina i esperar que la perruqueria que ja ho m'obri i ja ho, Bon cap de setmana, que vagi bé.